Cadeneres, grup folklòric de camarades de Vinaròs i amics, socis i familiars de Danses La Sota. Estem de doble celebració. En primer lloc, enguany celebrem el nostre 5è aniversari, la qual cosa ens fa molta il·lusió. Si bé han estat 5 anys d'esforç per aplegar on estem avui, el recull de moments d'alegria i goig bé s'ho han merescut. I en segon lloc, el dia d'avui, el dia de la segona trobada infantil de danses, que de ben segur esdevindrà en un moment per recordar, per a tots nosaltres i per a tots els que ens acompanyen. Com que complim 5 anys, serem 5 pobles els que avui ballarem. I a més, ens atrevim a dir que avui portem els millors balladors de tots els grups ací present, que són els xiquets i xiquetes. Uns són admirats per la seva edat, altres per la seva destresa, però tots estan ací per demostrar-nos que la nostra cultura i balls tenen el futur assegurat. Ara anem per feina i comencem per els balladors de Alcalà de Xivert, el grup de danses Lo Cirilo, acompanyats de la colla de dolçainers i tabaleters Lo Xulal. El grup de danses d'Alcalà, rebatejat el 2012 pels seus membres com grup de danses Lo Cirilo, ha pres el seu nom del ball local més emblemàtic. A més, del grup oficial compta amb una escola infantil de danses i una escola d'adults. El grup va ser creat l'any 1994 i fa la seva primera actuació a la Festa de Sant Isidre de l'any 1995, a Alcalà de Xivert, en forma de grup de danses infantil. Des de llavors, aquell grup ha anat evolucionant per a donar lloc al grup oficial i ha desenvolupat una de les activitats de la qual es senten més orgullosos, l'escola de danses. L'any 2002 es va posar en marxa aquest projecte, on desenes de xiquets i xiquetes del poble, de 4 a 12 anys, de mà de la mestra Maria Eugènia Gutiérrez, descobreixen una part de la seva cultura i aprenen els balls del repertori per arribar a formar part del grup, nodrint-lo i fent-lo créixer. L'escola de danses ha participat en múltiples aplecs infantils al llarg de la seva història, com per exemple a Benicàssim, Les Coves, Oropesa, Traiguera o Benicarló. El grup també compten a la colla de dolçainers i tabaleters, Lo Xular, que s'acompanyen a les seues actuacions i que avui ens oferiran la seva música en directe. El grup ens trasllada l'agraïment per haver-los convidat i esperen que els agraden els balls que els oferiran i que amb tanta il·lusió han preparat. Acompanyats en el dia d'avui per Maria i Paqui, els ballaran Cirilo, Les Quatre Cares, La Masurca de Camilo, i els balladors es diuen Lara, Pere, Martí, Ilenia, Lola, Paula, Mireia, Mara, Malena, Maria, Gisela, Victòria, Clàudia, Elsa, Madalena, Alba i Dafne. No, la pico ya. Thank you.
croquetes, eh? Una época.